sabeu, bueno, ja sabeu que podeu acudir allí, que allí ho teniu en el Rei en Jaume este dissabte a partir de les 4 de la vesprada, això sí, teniu que estar inscrits perquè ja s'ha tancat i està ple, però bueno, podeu posar-vos en contacte també, com bé ha dit la regidora. Que vos recorde que podeu comentar en el nostre Facebook en privat el per què se teniu que endur aquestes dues entrades del Bioparc de València. I també pues, comentar per Facebook per fora el que vulgueu. Nosaltres ara continuem així i ara ens n'anem. Si no m'equivoque, no sé si tenim una connexió en directe, no puc escoltar ara al director, o tenim una connexió en directe, així que ens n'anem en Bea Carrascosa. Endavant, Bea. L'Ajuntament de València ha convocat avui els medis, com és de forma ja habitual, per tal d'informar de quines han estat les decisions aprovades en l'última junta de govern local. Estem en Sergi Campillo, vicealcalde de l'Ajuntament de València, perquè ens faci un xicotet resum d'aquestes últimes decisions. Sergi, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Hem parlat del Cabanyal, hem parlat de l'aigua, compta'ns. Bueno, avui hem aprovat alguns projectes importants per a la ciutat, entre ells un dels grans projectes que teníem pendents i que hem avançat en la seva gestió és, per exemple, el projecte bàsic de rehabilitació del Casino de l'Americà, un dels edificis més singulars des del punt de vista patrimonial per a la ciutat de València. A més, està en una de les àrees que jo dic calentes de patrimoni, perquè està al costat de l'alqueria de la Torre i del conjunt de protegit de l'alqueria del Moro, que acabem de rehabilitar la Casa del Senyor, també un projecte interessantíssim. I en aquest cas, aquest edifici pues, és d'una arquitectura, l'arquitectura indiana, de les persones que emigraven a Amèrica i després tornaven quan havien fet diners i se feien uns edificis pues, senyorials, no? I molt particular, perquè bueno, jo he pogut entrar dins, perquè a més farem ja treballs de manteniment per assegurar l'estructura, i és un edifici molt, molt particular. I a més, avui el que hem aprovat ja és el projecte bàsic de rehabilitació, que és més de 4 milions d'euros. Avancem en la rehabilitació del patrimoni municipal, i aquest és un camí que el govern va iniciar en el mandat anterior i a més serà una gran inversió també per al barri de Benicalap. Després pues, hem aprovat un edifici, una instal·lació molt important també per al Cabanyal, que ja sabeu que és una estratègia d'aquest equip de govern, la revitalització del barri, la tecnificació del barri, i en aquest cas, a través del programa EDUCI, hem aprovat un nou espai lúdic, d'ús lúdic i esportiu per al barri del Cabanyal. Estarà en una de les zones ara més degradades, però que quan comenci la construcció i se construisca aquest espai, serà un espai que serà un luxe per als veïns del Cabanyal poder disfrutar-lo. No? Uh-huh. També pues, hem aprovat coses relacionades també amb estacions de cloració de l'aigua que rega els jardins i que també s'utilitza per a les fonts, com és per a lluitar contra la Legionella, que és molt important, és un bacteri molt important. I a més una cosa important que hem aprovat, que encara que de menor quantia per a mi té una especial rellevància, és que hem aprovat un conveni amb una entitat que es diu Ciutat Vella Batega, que es va proposar, ja ve del mandat anterior, es va proposar fer un projecte de gestió d'horts urbans comunitaris en Ciutat Vella, en una de les zones un poc més degradades, perquè hi ha una sèrie de solars. Este era un solar que en un futur serà un jardí, però que ara no es pot construir, i ens han proposat un projecte també amb una vessant social de teixir aliança entre totes les entitats del barri per a poder fer horts urbans de gestió comunitària, serà autogestionat, i per tant des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, veiem interessantíssim que les entitats puguen fer aquest tipus de projectes, i hem firmat un conveni per a cedir los l'ús d'aquest espai, d'aquest solar, que és el solar l'Hort de la Boixa, i a més dotarem pressupostàriament amb pràcticament 50.000 euros aquest conveni, i a mi jo animo també el teixit social de la ciutat a que presenten projectes d'aquest tipus, perquè encara que nosaltres tenim una aposta de fer horts urbans en la ciutat i hem fet alguns projectes, també volem que aquestes siguin iniciatives de baix cap a dalt, on la pròpia societat civil siga la que proposa projectes, i des del govern municipal sempre estarem oberts a aquest tipus d'iniciatives. A més, una zona com Belluter, Ciutat Vella, que demanava aquesta ajuda, no? Sí, perquè és una zona també molt particular, que tenim, doncs, tot el món ho sap, que hi ha un problema en concret doncs, de prostitució de carrer, que hi ha un problema inclús també de tràfic, i que nosaltres estem lluitant
reclamem també a la delegació del govern una col·laboració amb la policia local de València per a controlar aquest tipus d'il·legalitats, però és evident que hi ha problemes històrics que són difícils d'erradicar i, per tant, també em sembla molt interessant que les pròpies entitats vulguin revitalitzar el barri, vulguin posar en valor també que hi ha unes entitats i uns veïns i veïns que estan compromesos amb el seu barri i que revitalitzen un solar que ara mateixa nosaltres gestionem i mantenim per evitar que siga un focus de brutícia o que creixin molt les herbes, però que millor que les pròpies entitats del barri puguin utilitzar-lo en ús temporal per a fer comunitat, per a ajudar-se entre ells i també per als col·lectius més desafavorits, els col·lectius en risc d'exclusió social i també obert a tots els veïns i veïnes que vulguin després fer un horts urbans en aquesta parcel·la. A mi em sembla que és un projecte que val la pena, ja dic que no és una quantia comparable als més de 4 milions d'euros de la rehabilitació del casino de l'Amèrica, però em sembla que és un projecte que per la seva incidència social em sembla molt bé i em sembla digne de ressaltar. Sergi, l'Ajuntament s'ha pronunciat del tema de la CV500, per fi, com a vicealcalde. Quina és la posició? Quina és aquesta posició? Nosaltres teníem un compromís i un compromís conjunt amb la Generalitat Valenciana a través de la Direcció General de Carreteres per a pacificar aquesta carretera. I pacificar no significa tallar. De fet, la carretera continua oberta, els cotxes passen, la gent dels pobles del sud poden perfectament utilitzar la carretera, simplement volíem fer-la un poquet més compatible amb els valors naturals del parc i també un altre factor important era reduir la sinistralitat de la carretera. És una carretera que presentava índex de sinistralitat majors que la mitjana de les carreteres de la província i per tant era, és objectiu, és una carretera molt usada també pels ciclistes, tant de carretera com els ciclistes que fan turisme. Només cal anar per la carretera qualsevol cap de setmana i veureu. I per tant, evidentment, necessitava una sèrie d'accions que la farem un poquet més compatible en aquests valors de la seguretat viària dels elements de conservació del parc natural. I de fet, des que s'ha baixat la velocitat de 80 a 60 km per hora, que són escassos 3-4 minuts de diferència en el tram més llarg, perquè és així, és un càlcul matemàtic fàcil, ha baixat a menys de la meitat la sinistralitat amb dades de la conselleria i ha baixat molt també la mortalitat de fauna que creua la carretera. Per tant, jo crec que és perfectament compatible aquests valors amb la pacificació de la carretera i amb la mobilitat de les persones. Una altra cosa diferent és el programa de paisatge que s'ha posat a l'exposició pública i ahir sí que des de l'Ajuntament de València i l'alcalde ho va dir ahir i jo ratific les seues paraules, el que volem és diàleg. És evident que ha provocat una reacció per part de les poblacions dels pobles del sud i per tant el que hem de fer és també atendre un poc aquesta inquietud que tenen els veïns i veïnes i els sectors econòmics dels pobles del sud i des d'ahir aprovarem una moció instant al diàleg i a donar suport també a aquestes meses de participació que la pròpia Direcció General de Paisatge ha dit que va posar en marxa. Per tant, jo vull donar-li una oportunitat també a aquestes meses de diàleg perquè nosaltres ens creiem la participació i la comunicació i el diàleg amb els veïns i veïnes i, per tant, òbviament, aquest procés de diàleg després tindrà conseqüències, estic segur, en el propi programa de paisatge i se recolliran, estic convençut, moltes de les visions dels veïns i veïnes. Jo l'únic que demano, i ho vaig demanar a els veïns, amb els quals vaig parlar uns quants minuts després del punt i fora del ple, que donen una oportunitat al diàleg, que també no es deixen manipular també per aquestes soflames que fa l'oposició, que també feia quan fa uns anys baixarem de 80 a 60 a la carretera i deien que anàvem a acabar amb tots els sectors econòmics dels pobles del sud i no ha passat res, no ha tancat cap restaurant, no ha baixat el nombre de turistes. De fet, la ciutat de València té més turistes, l'Albufera té més turistes que quan la carretera tenia 80 km per hora i, per tant, calma, perquè així ningú i res més lluny de la realitat que este govern, tant el municipal com el de la Generalitat, vulga una afecció negativa cap a les persones que viuen al parc natural, que tenen tot el nostre reconeixement perquè són que han mantingut el parc natural durant molts anys i, per tant, tenen també el nostre reconeixement. Gràcies, Sergi. A vosaltres. Ahí estava la posició de l'Ajuntament de València front a la problemàtica de la CV500, una posició, sobretot, de diàleg.